de la doble hélix al cromosoma metafásic. L'ADN és la molècula que transmet la informació hereditària. Per a poder complir la seva funció, ha d'enrotllar-se i desenrotllar-se al llarg del cicle de la cèl·lula en diferents estructures. Però, com es produeix? L'estructura bàsica de l'ADN fou descoberta per Watson i Crick. Proposaren el model de la doble hèlix a partir d'aportacions d'altres científics, com ara la regla de Chargaff i la imatge de difracció de rajos X de Rosalind Franklin, a més de les seues pròpies interpretacions. La doble hèlix consisteix en una cadena formada per nucleòtids units per enllaços fosfodièster entre molècules de desoxirribosa, presentant-se el fòsfor del grup fosfat unit als carbonis 3' i 5' dels sucres successius. L'esquelet de la molècula són els sucres i els fosfats a la part exterior i les bases nitrogenades a l'interior. Les cadenes estan unides per ponts d'hidrogen entre les bases nitrogenades. Les adenines s'uneixen a les timines amb dos ponts d'hidrogen i les guanines s'uneixen a les citosines amb tres. Les cadenes estan orientades antiparal·lelament, una en direcció 3', 5' i altra en direcció 5', 3'. Estan enrotllades plectònicament en sentit extrògir. La molècula d'ADN ha de sofrir algunes modificacions per a protegir-se d'agressions del medi i cabre a l'espai celular. Aquest compactament ha d'estar precís i ordenat. L'ADN s'uneix a proteïnes per constituir la cromatina. Aquesta està formada per una successió de nucleosomes que estan constituïts per un octàmer d'histones integrat per dues còpies de les proteïnes H2A, H2B, H3 i H4 i uns 146 parells de bases nitrogenades. Aquestes es disposen al voltant de l'octàmer donant-li dos voltes i subjectades per la histona H1. A més, entre els nucleosomes hi ha 50 parells de bases d'ADN espallador unint-los. Aquest primer nivell d'organització mesura 10 nanòmetres i al microscopi es veu com un collar de perles. La cromatina s'enrotlla sobre si mateixa presentant 6 nucleosomes per volto i constituint la fibra de cromatina de 30 nanòmetres, la qual forma unes estructures en forma d'espiral o solenoide. La fibra de cromatina es plega al seu torn en bucles radials al unir-se a armadures proteiques no històniques, les condensines. S'obté així una estructura en forma d'escobilló que encara es plegarà més per formar la cromàtida d'una micra. La cromàtida i la seva còpia constitueixen els cromosomes, unes estructures formades quan la cèl·lula entra en divisió. Al cromosoma es poden distingir el centròmer, els braços i el cinetocor. A voltes, els braços apareixen constriccions secundàries relacionades amb regions satèl·lit on es concentra l'ADN nucleolar. Per altra banda, es troba el telòmer, una zona als extrems del cromosoma que el protegeixen i evita que es perda informació genètica. A més, està compost per seqüències repetides de genoma. Segons la posició del centròmer, es poden distingir diversos tipus de cromosomes: metacèntrics, submetacèntrics i telocèntrics. Per últim, el conjunt de cromosomes metafàsics es troba representat en el cariotip, en el qual s'ordenen de major a menor grandària, i els cromosomes sexuals es troben al final.